Que encara pensa llevar a ser llevador, no? Alguna volta, sí, sí, alguna volta. Perquè jo és que visc ahir, ni sa casa d'ahir, i tan propet, pues que quan tinc d'altres coses, no n'hi ha prou a la llevaora, pues ho porto així, ho ja dic. I es queda millor així que la llevaora? Més, sí, perquè la llevaora, si no, si està la raboneta, és bé, però si està bruta, pues és bruta, això és la veritat. Així, pues a mi m'encanta, quasi que totes les dies, si puc, vinc a llevar algo. Sempre. Uns calcetins, el que sigui, xicotets, coses xicotetes, vinc a llevar, i és la meva felicitat. I moltes voltes estic a llevant i venen gent a veure totes les coses i em fan fotos. I dic, vosaltres em porteu CM, avui veu que jo... Vol que li fem una foto? Claro que sí. I venen els xiquets que no coneixen llevar a mà i fan, dona, què fa? I dic, tu això no coneixes el que és. És llevar a mà, que aquesta mare això no ho fa. Diu, no. Però han vengut tota la vida, saps? Quan érem, ma mare, érem nou. Com estem acostumats a llevar de dia fa molts anys, perquè entonces no n'hi havia llevaora, fa uns anys no teníem llevaora, i veníem així a llevar sempre. Entonces, pues l'acostum. I estaven explicant que normalment venien els dilluns a llevar. Bueno, més que res és el dilluns, el dia de llevar. Normalment era el dia de llevar. Dimarts encara no és que la llevàvem en seguida, se la deixàvem en sabó. Després la llevàvem. Després la posàvem en lejía. I després ja la rentàvem. I la passàvem per blaguet. No, i venia a eixugar-se el dimarts. Entonces, dimarts era dia de replegar-la, de repassar-la i després planxar i tot això. Són els que venien, això s'omplia de dones. El dilluns venien totes les dones a llevar. Llevaven els llençols i tot, com no n'hi havia llevadores, pues venien així. I quan no vas molins, això d'ahir del Geneta, quan vés del Baidà, que vas al coll, allà eren molins i allí anàvem a llevar, en una burra. Posàvem la roba als corrinxals i nosaltres hi érem dos damunt d'això, la burra. Si pegaven a espantar la burra, te n'anaves a terra, no? Abans era més important encara, obrir, bueno, si obris el grifo en una xorra, imagina't, però entonces, si no n'hi ha vací en la font, digues, va que ho pegues, perquè en casa no teníem. Tenia que ploure a muntó, perquè l'àvia de la font no s'acabava. I els bolquerets, que entonces portaven bolquers, i així no com hi havia penyals, tots eren draps que es garraven de l'ovell i ara... I així ho llevaven la caca i escampar-ho allà a la bassa. I ara no sé, igual, escampar la caca allà amb dos ulletes de sol, se n'anava tot. A l'hora de dinar a la font, en un botitjó o en un pitxero o el que siga, fresqueta, en l'estiu estava molt fresqueta, entonces ara si la vas a per aigua fresca no està, perquè com estàs acostumat a la frescor de la nevera, ixa frescor no el diu res. Però antigament posàvem els melons, tota la fruta a la font, portàvem un poal d'aigua a casa i posàvem l'ampolla del vi dins perquè refrescara. Imagina tu com estaria allò. Bueno, quan érem així de xicotetes pues no li donàvem molta importància, però claro, una volta ja t'has acostumbrat, tu dona compte el que és agarrar l'escurà en festes, per exemple, no? I nosaltres érem prou, en casa ja érem 12 meses que venien, acaba de dinar, entonces no gastaven tant com avui, tants cos ni tantes coses no com avui, però agarra una ferra plena, o un llibrell d'aixos de test pleneta d'escurà i veneten a escurar així, i ara que ho tingues allí tant a la mà, que plat que en brut és plat que escures. Però era això de beure tots i per llevar-te les mans, mira, posàvem una safa en un palancanero i fent garrafes i anàvem a llevar-se les mans i en uno que se li llevava feia l'aigua tota negra i qualsevol tornava allí. Jo agarrava el sabó i me n'anava a la font i estava la vida calenta.